Bon dia a tots i totes. Com esteu? Mireu, ací tinc el meu experiment. Alguns ja m'heu enviat la vostra resposta del que havia passat. Recordeu que tenim plastilina, un llapis i dalt de tot un quadrat de paper. I que si li apropem la regla no passa res. Però si jo agafo el meu jersei i fregue durant un ratet, ràpid, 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 la meua regla, què passava? Que el quadrat de paper es mou. Si jo moc la regla, el quadrat de paper també es mou. Això no passava abans de fregar la regla, a que no? Això és perquè la regla, al fregar-la amb la mànega, es carrega d'electricitat estàtica. Mireu, fins i tot m'ha caigut el paper de dalt del llapis. Espero que a vosaltres us hagi eixit millor que a mi. Estic molt contenta de que feu tots els experiments que vos proposi, perquè la ciència és molt divertida. Si teniu algun experiment sobre electricitat o energia, me'l podeu enviar. Segur que el podem fer en classe. Una besadeta.